Tant el Consell de Mallorca com l'Ajuntament de Palma han volgut tranquil·litzar els veïnats afectats pel projecte de la via connectora. Aseguren que hi ha temps per canviar-lo. De fet, la batlessa Aina Calvo s'ha mostrat partidària de fer algunes modificacions per reduir l'impacte ambiental. Això és molt, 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 molt gros. Mira, rodona petit aquí, rodona aquí baix. Això és allà de Sant Castelló. Els plànols detallats de la futura via connectora han arribat avui a la seu del PSM. Els han començat a estudiar per saber quines al·legacions hi presentaran. El 2008 es va anunciar el projecte. El bloc s'hi va mostrar a favor. Què ha passat, per tant, perquè ara hi vulguin presentar al·legacions? El fet és que tothom està d'acord amb el traçat, però no amb el disseny. Els tècnics han ideat una via a la qual es pot circular a 100 km per hora. Això provoca que els enllaços i els revolts hagin de ser més grans. L'equip de govern explica que aquesta decisió l'han pres els tècnics, però el PSM creu que s'hauria d'haver revisat políticament. El projecte no el feien polítics, el projecte el fan tècnics. Per tant, se presenta el projecte que pot donar solució a la situació, a la necessitat que té els accessos a Palma. Tal vegada sí que s'ha deixat una mica massa la mà en els tècnics i per part del PSOE s'ha donat per bo així com ha sortit el projecte. També és veritat que sí, en lloc de com anar una velocitat UV100, de velocitat 100, que és com anar de 80, els mateixos tècnics haguessin fet uns altres tipus d'enllaços. Fins i tot la batllessa de Palma, que també ha de donar el vistiplau al projecte, considera que és necessari reduir l'impacte ambiental d'alguns trams. Per tant, això vol dir que, tot i estant d'acord amb el traçat, que crec que és molt important perquè és un traçat que, sens dubte, millora, l'execució material d'aquest projecte té uns impactes que hem d'aconseguir minvar. Totes les parts recorden que només s'ha licitat un dels 7 trams i que són a temps de modificar els punts més polèmics.